Yeah! Hem anat a comprar-nos esmorzar, perquè els caps de setmana és una que ens agrada fer, així no ens hem de preparar ni res. Hem comprat uns croissanets i ara sí, anem cap a Borriac. Vull una mansió als Pirineus, cada nit li reso. És la primera vegada que pujo a Borriac des de Cabrera. Sempre pujo des de la Font Picant. Llavors avui hem decidit que, com que tenim com tot el matí, farem Cabrera, Font Picant, Borriac i tornarem a baixar. Al videoclub i mirem la pel·li tots junts. Respetes màgia i jo sóc feliç. Ens casarem i tindrem molts fills. Pel matí jo ja penso en tu. És que sembla que estiguem d'estiu. Fa una calor. És molt fort. El canvi climàtic normal, que les plantes es tornin boges. Jo estaria molt confusa també. Adéu, és que tu no et puc dir adéu. És que tu no et puc dir adéu. Esperant que arribi Nadal i ens fem fotos per recordar. Anem amb cotxe, em fico el Discman. I és que això m'està fent molt mal. Als 2000 jugàvem al Twist, als 2000 et tenia tu, als 2000... Vaig llegir un llibre que deia, sobretot els arbres rotllo faig i aquest estil d'arbre, que són de molta més aigua que aquí, que desprenien unes substàncies que et feien que et baixés la pressió. O sigui, que eren... Tota la gent que diu que quan va a la natura relaxa un muntó és perquè hi ha molt efecte dels arbres, però que justament les coníferes, sobretot de la nostra zona, com que tenen manca d'aigua, no et relaxa tant perquè els arbres pateixen estrès per falta d'aigua. És molt fort això. No et puc dir adéu, i és que tu no et puc dir adéu. I és que tu no et puc dir adéu. The fucking bags. Ella guanya, de farra beguda i fuma. Nois, estic ja al llit, me'n vaig a dormir i us volia ensenyar, aprofitar per ensenyar-vos aquests 2 llibres que m'estic llegint a la vegada. Aquest és de poesia i aquest és una bona novel·leta. Aquest llibre m'està encantant, és superguai, és un poemari de la Rupi Kaur i... Oh my god! Està en anglès. De vegades em perdo amb alguna cosa, però és molt potent, m'encanta. Ensenyar aquest rave que tinc. És que punxa el rave. Mireu. Ara ja està perfecte per arrencar, però no el vull arrencar perquè si els arrenques aquests molts dies no estan tan cruixents. Però és que mireu, és una passada. O sigui, això, tot això, és un sol rave. Aquest rave m'està fent ombra a tots els altres. Llavors tots els altres són super esquifits perquè, clar, no tenen prou sol. Bueno, aquí, ojo, estan creixent. Però això, no tenen prou sol perquè aquest és que acapara tot. Per cert, mireu els meus enciams. Molt fort, molt fort. Els meus 2 enciamets n'he plantat un aquí i un aquí, i aquestes són les meves pastaneguetes que van creixent. Ho sé que no és la millor vista, però és que si no, venen els gats. Llavors ho tinc així com protegit. Mireu que mones.